I Algaida avui celebra les seves festes patronals en honor de Sant Honorat. Tanmateix, la imatge és pràcticament la mateixa. Revela a la plaça Major, acompanyada de foguerons, torrada de llonganisses, botifarrons, panxeta i vi per a tothom. La recaptació es destinarà a l'agermanament amb Ciutat Antiga, Nicaragua. Els xeremies també es van sumar a la festa. Enguany han participat uns petits dimonis de la colla de l'Aró que varen crear un gran espectacle de foc i llum. Els nens comencen en els 5 anys o just quan els fan, perquè tots estan desitjant tenir tots els dits de sa mà per poder ser dimonis. I bueno, tenim una colla immensa, tenim llista d'espera.